Pots menjar. Pots menjar. Este mes Sara Picasso y C5. Es la historia de un hombre que cae de un edificio de 50 pisos. Para tranquilizarse mientras cae al vacío, no para de decirse: hasta ahora todo va bien. Hasta ahora todo va bien. Hasta ahora todo va bien. Pero lo importante no es la caída. Es el aterrizaje. Imaginem que hi havia una vegada una terra que acollia i alimentava, una terra mestissa, rica i fèrtil, amb arrels que s'estenien més enllà dels temps. Imaginem un poble que lluità per ella i deixà la vida, enterrar les mans fins que un dia les treia buides. Eixe dia es trencà la memòria i les persones de la contrada s'oblidaren d'elles mateixes. Es ficà preu a la terra i deixaren pansir els barris i pedanies, mentre la riquesa d'uns pocs devorava el patrimoni de totes. Els carrers de la gent queien a trossos. Els carrers de les màquines, sense gent, s'estenien tacant d'asfalt fins l'últim poble. A mesura que es resignava i cedia front a la màfia del ciment, la memòria es convertia en simple record. Com una espurna començà la revolta, tan senzilla com una dona defensant el més bàsic, sa casa. A poc, l'espurna es convertia en foc, i aquesta terra no torna a oblidar. La terra que xafem, l'aire que respirem, el dolor de les pèrdues quotidianes, el món de les sensacions, no poden competir amb l'enlluernador món de les apariències. Quan l'apariència de la felicitat és millor que aquesta, quan l'estatus es converteix en una obsessió impossible i l'acumulació d'objectes és més important que l'ús que fem d'ells, ens veiem deslligades d'allò realment important i les ciutadanes esdevenim dades en una estadística. Els nostres costums, somnis, pors, anhels s'uniformitzen segons estàndards de consum. Tanmateix, la resignació i la impotència fan inqüestionable una vida d'horaris impossibles, d'hipoteques impagables i incomunicació crònica que ens du del treball a casa, de casa al treball. Mentre el temps se'ns escapa de les mans i ens trobem perdudes enmig del no-res. Les cares que ens creuem al carrer ens són estranyes i indiferents. La televisió ens ensenya a témer el veí i ens ubica en un món localitzable, mesurable, comprable i molt més segur que la nostra realitat quotidiana. Poc ens importa que la nostra vida es degradi, que el que mengem siga verí per al nostre cos i el nostre entorn esdevingui un desert de ciment. Perquè la lògica absurda de l'economia no entén d'arrels ni de la salut de la terra, que és la nostra pròpia salut. El
El capitalisme global va devorant els recursos naturals. La bulímia de la minoria deixa la majoria del món condemnada a la misèria, la guerra i la fam. Les ciutadanes del nord pateixen la depressió de veure's excloses d'un somni fet per uns pocs. Els del sud pateixen la repressió eterna si gosen defensar-se contra el saqueig legal beneït per l'FMI, l'ONU i altres organismes que donen el maquillatge democràtic al genocidi, la tortura i l'espoli. Plan General de Ordenación Urbana aprobado en el año 89 por el Partido Socialista y lo están ejecutando los del Partido Popular. Es para que se vea lo que estamos haciendo. ¿Qué posibilidad hay de que algo que respalda el 99,999 dividir este número entre los ciudadanos de Valencia? La actuación vuestra de conseguir que se paralicen estas obras, insisto, o sea, igual que el respaldo es del 99 la posibilidades vuestras son del 0,00000. ¿Ya? ¿Se has convencido? Venga, no, si no es convencido. Entonces, ¿a dónde vamos? Posibilidad que tengas. Ya, no sabéis. Es una. Solamente ha servido las personas. Vamos a ver. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa en la situación actual? ¿Vale? Situación actual. ¿Qué es lo que habéis conseguido? ¿Posibilidad de alcanzar el objetivo? Cero. ¿Vale? Y como hay que preparar, ¿de acuerdo? Por redondear. Venga, a redondear. Ya es que va quedando menos. Ya. No damos cuenta. Ahí estamos, ¿vale? No va quedando. Están aquí, también vivían antes en la huerta. Claro. Seguido es que haya ya una denuncia presentada contra las 3 personas, 2 que fueron identificados y que aparecen en el periódico Levante, o sea, muchas veces aparecen encaramado en la grúa, no, perdón, en la máquina. Eso ya tiene una denuncia, entonces ese lo van a ir a juzgado, no van a ir de aquí, ¿vale? Sí, ya lo encontrarán, o si no, están viviendo por ahí, es lo mismo, poco a poco. ¿Hacer de tirarlos? Yo representante de la administración. Vale. El camión con la cuba hormigonada vale mucho más. Pensar en vuestros padres si alguno es menor de edad. Y el que sean mayor de edad tendrán que pagar por vuestra responsabilidad. ¿De acuerdo? Si quieren pasar, pasen. Hasta ahí. Vosotros no tenéis tierra. Si les exacto. Y les impiden el paso. Del Partido Socialista y lo está ejecutando el Partido Popular. Eso significa el 99% de esta... Benimaclet era, no fa massa, un poble, però el creixement de València el convertí en un barri de frontera. L'horta del voltant, de la qual vivien els veïns i veïnes, anà sent menys rendible i acabà caient en la deixadesa. El projecte de la Ronda Nord, un mes dels cinturons al voltant de l'URSS i una mera excusa per construir en espai protegit, per a Benimaclet significava la desaparició de l'horta que el lligava a la seva història.
La protesta se ha realizado en unos terrenos rodeados de huerta con cultivos de cebollas, patatas y alcachofas y cercanos a una alquería situados en el barrio de Benimaclet y próximos a Moralla, donde se trabaja para construir la ronda de circunvalación. Y en ella han participado estudiantes y agricultores, algunos de ellos pertenecientes al colectivo Salvem Lorta. Uno de los encadenados y agricultores de la zona ha afirmado que la huerta desaparecerá con la construcción de esta zona. Però ha arribat un moment que ja no podem passar més, ens ho estan llevant tot, no ens deixen res. I per tant estem tratant de lluitar i de que no continuem, però així fa falta que hi hagi molta gent, de que no estiguin mirant a soles el futbol i estiguin mirant tonteries que no aprofiten per res, sinó que donen la cara, que nosaltres el que volem és treballar. Jo soc llaurador, faig agricultura ecològica i el que vull és que m'hi l'ànima tranquil·la. I aquesta gent, que és la gent del demà, la gent del futur, que tinga algo en el que viure i per lo que viure, perquè si no això va ser un desastre total. Un grup de joves, veïns i veïnes de Benimaclet, decidiren reclamar l'espai com a zona d'horta protegida, ja que Benimaclet no compta amb cap zona verda. També es qüestionava el desenrotllisme especulador, que genera infraestructures innecessàries com a pretext per a que uns quants constructors, amics de l'administració, s'enriquisquen amb diners de tothom. Tot seguit, es constituí la plataforma Salvem l'Horta de Benimaclet, una assemblea que decideix combinar l'acció política i l'acció directa per aturar les obres i obrir el debat al barri. Per aquells temps, les lluites de les diferents plataformes Salvem arreu dels països catalans, ja fora el Cabanyal, el Botànic, l'Associació Atzucac del barri del Carme, la Plataforma contra el Transvasament de l'Ebre o les diverses plataformes contra el tren d'alta velocitat, volien traslladar el debat al conjunt de la societat. La iniciativa legislativa popular, promoguda pel col·lectiu per l'Horta, arreplegà més de 100.000 signatures per a poder dur la protecció de l'Horta a les Corts. El debat mai no s'arriba a produir.
Dia a dia i nit a nit, els actes de sabotatge succeeixen. Les obres són aturades intermitentment durant més d'un mes. S'efectuen diverses mobilitzacions a Benimaclet, on participen amplis sectors del barri. L'activitat dels mesos següents és frenètica. Realització d'una falla al voltant de l'especulació, xocolatades per als xiquets i xiquetes, contacontes, desenes de xerrades, concerts contra l'especulació, etc. Tot això, simultàniament, encadenaments que s'efectuen des de les 8 del matí fins a les 7 de la vesprada durant molts dies. La repressió policial no es farà d'esperar. Forma d'identificacions constants, detencions massives, intimidacions físiques. El punt de màxima intensitat arribarà amb la detenció, mitjançant una dura acció policial, de 32 joves. La majoria presenten contusions de tot tipus, i la situació a la jefatura de policia és pròpia de George Orwell. Les amenaces i maltractaments són constants. Es nega la presència de qualsevol advocat, s'impedeix l'accés al bany adduint que és perquè parlen en valencià. És evident que l'acció judicial no tardarà, i així es preparen les declaracions i la defensa de les més de 50 imputades. Dins de l'absurd judicial, al final, de les més de 50 persones, l'acusació queda reduïda a 6 joves, que veuen atònits com els testimonis policials es contradiuen i no reconeixen els acusats durant el judici. Aquest es celebra més de 2 anys després dels fets imputats i es fa palès que no hi ha proves suficients. Per això és un cop quan el jutge aplica la sentència íntegra que demana el fiscal, en total més de 6.000 euros de multa. La sanció s'assumirà col·lectivament i la plataforma treballarà de manera autogestionada fent concerts i activitats fins a aconseguir l'import de la multa. A l'alqueria del Barbut del barri de Benicalap, l'últim en peu, allà on abans estava l'horta, s'acampà durant una setmana per recuperar espais per a la gent i protestar contra el Banc Africà de Desenvolupament, una filial de l'FMI. Durant uns dies, un grup de joves treballaren per oferir activitats per al barri, així com xerrades d'indígenes, d'Amèrica, d'Àfrica i de l'horta. Concerts, taules rodones, on participaren plataformes al vent de tots els països catalans. Durant uns dies, l'alqueria fou un símbol d'allò que encara podia ser la nostra horta, la de tothom. La gent del barri de Benicalap hi participaren il·lusionades, apropant-se fins i tot gent de la falla per ajudar quan feu falta. Durant uns dies, la casa s'omplí de vida i després tornà l'amenaça de mort.
Al poc de temps assistirem tristes al seu enderroc. El somni acaba de contrastar amb la dura realitat, l'expropiació quotidiana. En el lloc on s'alçava l'alqueria de la família de Quique, jove llaurador, ara s'extén un desert en espera d'una suculenta operació immobiliària. D'acord no ens entenem i ens sabem estimar. D'acord no ens entenem i ens sabem estimar. La part si l'aprofites es torna cerimònia. La part si l'aprofites, la part si l'aprofites, la part si l'aprofites. La carta cara bé ja l'en puc destapar. La carta cara bé ja l'en puc destapar. L'amor és ritual i el ritual és la vida. La vida anar tirant, la vida anar tirant, la vida anar tirant. La vida anar tirant, l'amor és pa en formatge. La vida anar tirant, l'amor és pa en formatge. El pa en formatge és vida, la vida anar païnt. L'amor es deu embarcar, l'amor es deu embarcar, l'amor es deu embarcar i la vida és un naufragi en un got de vi blanc.
L'amor és caure al toll. L'amor és caure al toll. Mai és tard. Y si tus espardeñas que te dices descalzos, a eso gustaré. De hecho, no está bé. Portem ja, en maig farem 9 anys fent guàrdies. Hem costat molts anys de fer i ara en 4 dies ens volen tirar al carrer. El Ayuntament prengué la decisión política de recalificar el terreny y donarle el vistiplau a la compañía Iberdrola para que hiciera lo que le diera la gana. En este momento en la pedanía, porque no solo esta, hay 3 casas que se están ocupando, ¿eh? Manolo, hagamos las cosas bien hechas, ¿eh, Agustín? Absolutamente todos, por unanimidad, votaron la ocupación. Por lo tanto, todos los miembros de la asociación de vecinos son responsables. No hace falta ni coger los míos, lo tenéis de sobra. El mío también, el DNI y el de ella también lo tenéis, o sea que no hay ningún problema, ¿vale? Hi ha hagut anys que han fet guàrdies permanents de 24 hores perquè els d'Iberdrola han vingut allà a les 12, la 1 o les 2 o les 3 de la matinada a fer connexions i tal, com ficar-nos, punxar-nos els telèfons, no podem parlar per telèfon certes coses perquè estan punxats. Afecta a les persones. Així és que tot el que facin és pa mal per nosaltres. ¿Sabe? Que estén matando a la gente, que le estén pegando, me parece que es mucho más importante que cualquier otro tipo de reunión. A poc que camineu per la nostra terra valenciana sentireu la presència dels vostres avantpassats en els noms dels nostres pobles i barris, Benicarló, Benimaclet, Almussafes, Alcoixet i tants altres, en el sistema de regadiu dels nostres horts, en els centenars de paraules de la nostra llengua,
en el gust per la conversa, en l'esperit hospitalari dels nostres gens, en els sabors de la nostra cuina i de la música, els dolços, les albiixades de Xàtiva. Les llistiga avançat, i de raons econòmiques i polítiques i militars, el dret a viure dignament en la seva terra. Portem peleant, perquè clar, lo de sempre, la gent del capitalisme se fa tot. I d'on ves tu la carretera pa Cadins, edificar-lo tot, això val milionaris. Et je pense qu'à travers la planète, les exemples sont de plus en plus nombreux de peuples en lutte pour leurs droits, qui ont compris qu'ils ne pourraient pas conquérir leurs droits si en même temps ils ne mettaient pas sur un pied d'égalité le combat contre la globalisation. A los ojos de los jóvenes, la democracia consiste en un espectáculo de circo en el cual los grandes acróbatas hacen desde el poder todo lo contrario de lo que prometieron desde el llano. En el caso de Valencia, pensamos que uno de los desafíos principales es cómo preparar a la ciudad para la nueva economía y cómo ordenar el territorio para la consecución de un desarrollo más sostenible. Fa 500 anys va ser els indígenes mexicans, els peruans, ara nos toca a nosaltres. Y cal reflexionar, y cal actuar. Siempre es bonito que además cuando uno esté hablando tenga cosas de este tipo. No conozco un camino seguro para el triunfo, pero sí un camino para el fracaso seguro, el querer complacer a todo el mundo. Esto nos decía Platón. Quiere decir que los políticos en nuestra actuación, en la actuación de futuro de ciudad, no tenemos por qué complacer a todo el mundo, como se ha visto, y esto entra dentro del juego democrático. Sino lo que la gente opina sobre la democracia, que es al fin y al cabo lo que importa. Pues si la democracia no funciona para la gente, ¿para quién funciona? Etimológicamente significa poder del pueblo, ¿no? Que se sepa, pero la verdad es que ese poder del pueblo no ha sido todavía realizado. Va transformant-se tot, la capital se va ampliant. Entonces es comencen a fer retondes, es comencen a fer finques, es comencen a fer tot i la terra va desapareixent. El llaurador mantindria la terra a gust sempre i quan traguera d'ella un rendiment suficient per poder viure. Estamos viviendo quizás en los últimos 10 años las más importantes transformaciones urbanas que hemos vivido en al menos un paréntesis de 25-30 años.
El pla especulatiu al voltant de la celebració de la Copa Amèrica de vela a València, al 2007, suposarà la desaparició del que queda d'Horta, a part de la degradació absoluta de la nostra mar i platges i la reducció sistemàtica del parc natural de l'Albufera i de la Marxal. Suposa megainfraestructures viàries totalment innecessàries i la construcció de més de 100.000 vivendes al litoral i l'Horta. És l'excusa que els especuladors de la màfia del taulell esperaven per a dur a terme la destrucció allà on l'oposició social l'havia aturada. A més, s'urbanitzaran més de 30 quilòmetres de litoral, des de València a Sagunt, massificant del Puig amb la construcció de 6.255 pisos i adossats. Els passejos marítims d'apartaments amb piscines necessitaran l'aigua del PHN molt més que els llauradors, als quals segurament se'ls expropiarà la terra per dur a terme tots aquests projectes. Ja s'han reduït de 429 a 270 les barraques protegides. La tàctica es repetirà. Les expropiacions es paguen com a sòl agrícola. Després s'efectuen rondes per agilitzar el trànsit i s'acaba multiplicant el preu del metre quadrat per a la creació d'oficines, centres comercials i vivendes de luxe. És el cas de la Punta, on el projecte inicial d'Erzal s'ha metamorfosejat per afavorir l'especulació immobiliària. Es planeja l'ampliació del port de València, que no aporta res a les ciutadanes, però ha degradat les aigües del litoral de l'Horta fins a límits insalubres. Ja s'han perdut 250 metres a les platges valencianes. L'Albufera, parc natural on paradoxalment s'ha permès l'abocament de tot tipus de residus tòxics i que compta amb una mísera aportació institucional per a la seva conservació, serà ara fruit d'enormes pressupostos per a efectuar ports esportius i per a requalificar el terreny en edificable. Al centre de València, les barriades històriques també patiran agressius plans urbanístics. El procediment a seguir per l'administració és senzill: degradar la zona fins que el veïnat no puga més, comprar aleshores a preus risibles i sobrevalorar el metre quadrat amb la construcció d'edificis amb altures de vertigen, zones verdes que abans es negaven i equipaments que actualment brillen per la seva ausència. La policia i els feixistes fan el treball brut, fent la vista grossa davant les màfies del narcotràfic, duent la prostitució i drogodependents abandonats a la seva sort i aterroritzant les immigrants sense papers que, desesperades, recorren a qualsevol solució en tal de sobreviure. És el cas de Russafa, on una tranquil·la convivència entre cultures s'ha vist afectada per repetides manifestacions neonazis, enmig d'enfrontaments contra el veïnat i immigrants, amb el vistiplau absolut de l'Ajuntament. Al Carme, Belluters i el Cabanyal, el supermercat de la droga, corejat pels mitjans afins al PP, s'ha potenciat amb el coneixement actiu de la policia, que a la fi ha reprimit i expulsat els malalts de l'heroïna, deixant així el camí net per a un centre històric pulcre i digne del turisme europeu. A més, la repressió contra els moviments socials s'intensificarà encara més. L'onada de multes que s'han desencadenat després de múltiples judicis farsa contra ecologistes, independentistes i anarquistes vol paralitzar la resposta abans que es produïsca. El darrer any foren empresonats 6 joves amb l'acusació de terrorisme, tot per reivindicar l'ocupació com a manera d'obrir espais per al poble. El que passi a partir d'ara dependrà de la implicació i la lluita de tothom. La supervivència del nostre entorn, el futur dels nostres barris i pobles i la nostra qualitat de vida estan en joc. Ara o mai, defensem la terra. Experts go home, nothing to see, not here, not forever. The 90s thinking man, 2002 dead man and a soul. In search of volunteers to the death of passionate. But nipples in the sky, the woman's all around us. The alien racetrack is us, afraid to make a contact. There's us walking blindly, counting credits but never see. Green balloons give your cars away to plants in Egypt. To bigger plants on the sidewalk, wheelchair, race car drive, a watery world, watery days. The water in my brain makes it hard to spot dry land, but I will fly again. Fall again, but never on my panties. I've seen one too many movies.
movies, and I feel my parents' kind of programming outlived their own. There was no training for the HUD, but I put a pretend to daydreaming. The freedom fighter calls life a nuclear nightmare. And if you don't like this, owner my sinking ship, pray for me while I cry for you. Whoever I can't kill, my daughter will. And at night in complete silence, I convince myself I'm psychic. The universe leaves me hits, I walk through Berkeley, I wish I had a cause. I know it's bullshit, but it's all I can believe in. More time I spend staring at people who never dare to stare. I also know it isn't hopeless if I'm thinking this and avoiding cliches like lying in my living room, staring at the ceiling, complaining about how ugly that it's getting. Two of my childhood friends escaped the experiment. Some were killed, some became killers. Some owed a lack of ambition through parents who passed on the nest till there were no worms left. The successful went on to go to college, then do nothing. If you're their fool, you're everyone's fool and no one's friend. It's a Native American thing, you never understand why. I learned to eat pain like a Sunday snack. March to no tune and get a collar and doggy biscuit. Tim Holland and Shattuck and a Roman holiday. Self-taught massive, sleepless hallucination, loveless thinking pill. Make me my own vomit, learning to dance my sister's dog's sake. My mother's mother and my father's namesake. They go but I spill my guts into the street and rest of me get it like I can't digest what I can't swallow for all the loveless pedestrians holding bloodless hands. And when alone with death for the first time, but I was there all alone. The amusement park lines aren't as good as they in my headlines. This is my newest installment in my latest Last Will and Testament series. I see people that try too hard to be themselves and work for the minds like no one is themselves. While being gospel trap and share remote control dreams and worth more to you than to them. You have to believe me, I wrote this with a pink pen, and my face never goes red when they ask what it means. Misunderstand me, get your perfect pose with plastic seats, scream your excellence. You're petted, patted, pretty, putty gas. Well-trained men learn to worship the lovelessness. All around thisness, shallowness is quite becoming you. Ness, all the parts of life that are not mind-numbing experiences. Throw your hats off to those of us who can run up cheap batteries and wine. We love to run you off the road and write a book about it. If you stood between the table, little pig took the big pigs out to dinner. See them with barren hands that done wrote 10 million words and never got my point across. Like people afraid to be different, wanna make a difference. Most nights I sleep alone and freezing and have no dreams. Tonight is different, awake and freezing, I have no skin left from a parachute. This advice isn't for you, it's for me in my stomach forever. Tomorrow they'll forget me cause I never learned to kill for oil. But then again, I never learned to sit still and probably never will. Feel the needs a highly suitable place is men to men. Until my rich man's deathbed, we can't sleep. I can't write it all on my room cause I had a girl there once. And the moral of the story is, and the moral of the story is, there is no story.
els maulets. Amics, pareu les orelles i sentiu la relació d'una colla de raboses que van soltes per lo món. Això eren uns personatges que varen clavar la mà en fer el racionament de la farina del xarc. Començarem per Cebeta, que amb uns alcaldes reunits, demostrant ser un gran lladre, li va dir al de turist: per a mantindre'm a casa i gastar a quatre mans, tinc prou en ser l'alcalde de l'Ajuntament del Xarc. Si farina entrava al poble, no li importava saber, però amb l'escaspa dels pobres feia negoci el roder. Com els guanyava a mansalva i arreplega tants diners, que vivint com un califa en què es va comprar campets. Quan treballava en la fàbrica no pareixia el mateix, que ni per menjar guanyava amb un jornal tan curtet. I pa final vos diré una dita de trellat: si voleu calar a un home, doneu-li l'autoritat. Així teniu a Garcia, que pareixia un torrós, i negociant amb farina s'ha fet un xalet grandiós. Cada volta que venia o se'n tornava el xalet. Como era de los ricos, sempre es llogava un cotxet. També Julià el Panxa Verda i el seu germà Salvoret i el gran amic de la colla, el malmestre Don Cosé, i eixe de mal nom porquera que estava embant per l'ascens, només de repartir cartes com s'ha fet en tants diners. Parlen molt del So Martí i del negre de Rugat, però el senyoret Pepín es creieu que no ha sucat. Aneu preguntant a les dones que pels fills volien pa, quin grapaet de pessetes li adelantaren per sac, sense gastar mai un xavo per pagar al jornaler. Sei quina falla faríem d'eixa colla de roders. El poble del Xarc demana canviar les autoritats
i fer justícia severa amb els que se l'han papat.